Hola, bona tarda a tothom, bona tarda famílies. En primer lloc volem donar la benvinguda a les noves famílies que s'incorporen al nostre centre, que és el primer curs que veuran el concert d'hivern. Bé, enguany el concert ens arriba a l'escola un paquet misteriós, no sabem què és, i a partir d'aquí es desenvolupa tota una història que ja veureu a continuació. Només us volem dir que esperem que us agradi el concert, que gaudiu i que sobretot, no vull ser pesada, però com cada any, que els costats dels passadissos laterals han de quedar totalment lliures per la seguretat del centre i per l'agilitat dels grups que van actuant. Després també us vull dir que, sisplau, no us aixequeu per no molestar els altres pares i que, sobretot, encara que el vostre fill o filla hagi actuat, espereu-vos fins al final del concert, que val la pena, per no molestar a l'obrir tancar portes i fer soroll. Moltes gràcies, esperem que us agradi i bé, comencem.